La divisió dels partits per consulta s'ha fet visible avui al Parlament català. A la sessió de control, Iniciativa qualificat de succedani el procés participatiu que planteja Artur Mas pel 9 de novembre i ha sol·licitat al president que convoqui eleccions. Esquerra Republicana ha insistit que ajudarà el govern també en aquest nou escenari, però li ha demanat que recuperi la proposta de referèndum de cara a refer el consens. El que diu Mas és que aquesta és l'única manera de poder fer la consulta. Preguem en el govern que faci una reflexió i en les properes hores, en els propers dies, recuperi l'escenari de consens i d'unitat que teníem, que era l'escenari de la consulta tal com teníem pactada. La seva proposta porta efectivament a una cosa, que és desobeir i no votar, la seva. I la nostra porta a votar el 9 de novembre i, per tant, a obeir el poble de Catalunya. Mentrestant, el Congrés del president Mariano Rajoy ha advertit a Artur Mas que si no respecta la llei, l'executiu tornarà a recórrer davant dels tribunals i li ha demanat que sigui sensat. Yo espero que después de la experiencia que hemos vivido con este referéndum que ya no se va a celebrar, se actúe con sensatez, con moderación, con equilibrio y con razón, y que se acepten pues las propuestas para hablar y para dialogar, pero insisto, siempre dentro de la ley. El portaveu de Convergència al Congrés ha dit que veu difícil que aquest diàleg es produeixi. Durant Lleida també ha declarat que si el govern català perd el suport d'Esquerra Republicana per acabar la legislatura, s'haurà de cercar altre soci parlamentari. I si no vol anticipar l'acció.